És important que tots siguem conscients ja des d'aquest moment que si pretenem arribar a la independència necessitarem tota la força i tot el coratge i fer millor les coses de les que vam fer l'octubre passat. Necessitem preparar-nos, necessitem organitzar-nos per quan arribi el momentum de fer efectiva la república. I la meva confiança en el poble de Catalunya és absoluta.